Estàs escoltant Ràdio Vaga i que treballe ton pare. Bé, i ara tenim a través de Teams a Bernardo Soriano, director de l'Institut de Benaguasil. Hola, bona vesprada. I per altra banda tenim a Josep Artés, vicedirector de l'IES Gran Via d'Alacant. Hola, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Què tal, com esteu? Com esteu vivint aquestes jornades de vaga? Està sent unes jornades complexes. En el nostre cas, els números de gent que es mobilitza i que està no venint al centre en vaga són números prou alts i això evidentment genera una incertesa i una dificultat de gestió del centre que al final un poc és el que es busca. No sé, en el teu cas, Josep, com està l'assumpte? Sí, jo la veritat és que estic prou desentès. Estic exercint la vaga des del primer dia i sí que em va arribant informació i sí que comenten des dels companys de les cartes d'estudis, per exemple, comenten que fiquen en situacions que ni tan sols en els serveis mínims poden arribar a gestionar, però qual és una molt bona notícia. Sí que està havent dificultats i situacions un poc de caos i de desbordament i no poden arribar a atendre totes les situacions, el qual és una bona notícia pel que m'arriba. I les xifres també van començar molt potents en el meu centre. El meu centre és un centre que normalment no ha tingut molt de seguiment en vagues anteriors. La de fa 2 anys, que va ser prou potent també, vam arribar a dures penes al 15-20% i, clar, a veure que el primer dia érem un 67%, que van haver instituts que van tindre molt més de seguiment, però per a mi va ser una sorpresa i una alegria brutal. I després s'ha anat mantinguent en el 50, 45, 30, i així tot en parells molt digne. Però això, en general, en resum, està sent difícil per als equips directius i això és una molt bona senyal. I en la proposta que ha començat a circular avui d'imitar el model asturià, de començar a plantejar-se la dimissió en bloc dels equips directius, com el fet que va fer que s'acabara la vaga d'Astúries, molt encoratjador també, la veritat, en resum. Sí, molt bé. Jo volia preguntar-vos per com heu gestionat en els vostres centres la qüestió dels serveis mínims, perquè és una qüestió que fica les direccions dels centres en una situació molt compromesa. Com sabem, la resolució de serveis mínims deia que es considerarien en el cas de segon de batxillerat serveis mínims aquelles actuacions que foren imprescindibles per a les avaluacions, reclamacions, tot el procés que afectarà a les proves de l'ESEBAU. M'agradaria un poc que ens comentàreu com heu decidit actuar en el vostre centre, ja que al final això desplaça la responsabilitat sobre els equips directius. Primerament, dir que sí que hi ha que diferenciar el que són serveis mínims del centre, diguem, del que és l'ESO, primer de batxillerat i altres tipus d'educació que tinguem, i el que són aquests serveis mínims de segon de batxillerat, que sí és on ve el primer problema, perquè quan demanes a Conselleria que aclarisca què està volent dir en aquestes instruccions i aquests serveis mínims, no te responen. Con la qual cosa ja tenim el primer problema de que se trasllada a les direccions la solució al problema. A partir d'ahir, la gestió de serveis mínims del centre del dia a dia, excloent a segon de batxillerat, respon un poc a la gent que va venint, intentem distribuir l'alumnat al pati a alguns professors que no volen exercir la vaga o que sí que n'estan avançant matèria per la raó que siga. Fan classe, la resta estan en el pati amb l'alumnat. Ahir tenim un problema que s'estem trobant amb moltes famílies que donen el segon després van enduent-se a poc, amb la qual ja genera una dificultat a l'hora de la gestió de tot l'alumnat. I després està el tema de segon de batxillerat, que és el punt conflictiu o més conflictiu en el tema de serveis mínims, però que dic de que no dona una resposta clara i que els centres estem un poc cadascú decidint de quina forma gestionem aquests serveis mínims. En el nostre cas, avui mateix hi ha un comunicat
on els docents que formen part d'aquests serveis mínims estan convocats per a dilluns per a complir els serveis mínims en unes directrius que al final són unes directrius que pren la decisió centre, cosa que no hauria de ser, no hauria de ser conselleria que deixava molt clar quines són aquestes directrius. Però bueno, estem en això, en prendre decisions que te generen una certa incertesa com a equip directiu i que des de conselleria tampoc veiem que tenim aquest suport per a saber exactament què és el que hem de fer. Artés? Sí, en el cas de Gran Via, bueno, pues es va optar per demanar que fora la gent que s'apuntara voluntàriament a cobrir els serveis mínims per a tal de no afectar a la gent que volia exercir el seu dret a vaga, o sigui, perquè no se tenen afectat per uns serveis mínims basats en sorteig. Parle de serveis mínims en general, com deia el company de l'ESO i de cicles en general. Per tant, sí que van anar apuntant, van fer una graella i van anar apuntant-se voluntàriament la gent que no anava a exercir la vaga. Com heu dit en l'altre programa, que m'ha agradat molt, no sé si anomenar-los no vaguistes o esquirols, més reeixits, van anar apuntant-se ahir i així ningú vaguista, entre cometes, es podia veure afectat per aquests serveis mínims. I després, per el tema de segon de batxillerat, no només ens hem vist, els companys, els equips directius i els companys professors ens hem vist un poc desemparats, no només per conselleria, sinó també per sindicats, que, com sabeu, en l'assemblea oberta del divendres, també al final no van haver unes directrius clares de quines consignes a seguir i al final s'ha deixat tot un poc en el voluntarisme dels companys. Ui, tengo que explicar a l'aire lliure. I, per tant, parlant amb els companys de professors de segon de batxillerat, cadascú ha fet el que bonament ha pogut / cregut. Tinc una companya que no va a fer cap tipus d'examen i amb els elements d'avaluació que tenia de moment salvarà la tercera avaluació, perdó. Companyes que també els sap mal, entre cometes, inclús han exercit algun dia de vaga, però els sap mal, entre cometes, deixar tirats als alumnes i sí que fan l'examen per a que no es vegin abandonar. O sigui, he vist tot tipus de fórmules, però perquè no ha hagut una directriu clara, ja no només des de conselleria, sinó tampoc des del sindicat. Per tant, sí que he vist ahir com diversos graus d'implicació en com involucrar-se en la vaga des de sigui un professor i professora de segon de batxillerat, que fan d'això, fer-la totalment, 100%, no faig examen, no avalue, o fins i tot faig una mitjana de la primera i la segona avaluació, perquè no tinc instruments d'avaluació en aquesta tercera, utilitzo els que ja tinc d'esta tercera, o me sap mal, entre cometes, pels alumnes i mira, per ells vaig acudiré i faré l'examen i seguiré tot el procés. Així, però totalment, bàsicament, cada persona un món en aquest cas, perquè no ha hagut una directriu clara per a tots. I una cosa, ara vos passaré també a Pepe, que vol fer-vos alguna pregunta, però volia preguntar si en tot aquest procés entenc que s'haureu dirigit a conselleria a través d'inspecció o a través dels mecanismes establerts i vos han donat alguna resposta. Sé que en alguns llocs, no sé ara on, pot ser siga en el cas de l'Institut de Benaguasil mateix, que no competia a inspecció interpretar els serveis mínims i que això era una competència dels equips directius. Vosaltres heu contactat amb inspecció? Heu rebut algun tipus d'instrucció més enllà de la instrucció que s'ha presentat o que s'ha fet pública? Bernardo? Respecte a lo que conselleria ens informa que no sigui inspecció, evidentment d'ahir no ve ninguna informació, d'ahir sí que no s'arriba res. El canal de comunicació en conselleria és inspecció i des d'inspecció, tenint en compte que consideren que no és la seva competència, tampoc se'n dona solució i és el que s'han traslladat, que no es poden donar solució i no volen. També entenc que hi ha part de dir, bueno, si no és la meva competència i vaig a cagar-la jo, doncs no prenc la decisió i l'han de prendre els equips directius. Clar, però és deixar-vos que la cagueu vosaltres.
Clar, però de qui la competència exacta de donar solució a aquest problema? De qui ha escrit les instruccions i diu què és el que hem de fer? No ho sé. La realitat és que ni per inspecció ni per conselleria, per cap de ninguna de dues bandes, hem rebut una resposta a aquestes peticions, que no, ja no a això, sinó a això i a tot el que ve darrere d'aquests processos anteriors que hem fet de tema de llençols i tema de plantilles i que no rebem informacions. Sí, en el cas del Gran Via exactament igual. Com a molt el director anava informant de tots els passos que anava a seguir per a que li donaren el vistiplau, però en ningú moment s'ha vist com assessorat o ha rebut cap directiu o ajuda per part de l'inspector que legalment ens pertoca com a centre. Com a molt, fins i tot ha tingut que recurrir a inspectores amics que estaven assignats a altres centres, però que de tota manera se'ls ha demanat consell per a veure si entre tots trobava alguna solució. Vos pregunta Pepe Ruiz. Artés, bueno, Sí. y también, por si lo he entendido yo mal, porque puede que mi capacidad de concentración a veces es fluctuante. ¿Los servicios mínimos los podrían hacer solo aquellas personas que no están haciendo huelga y las personas que no están haciendo huelga podrían... O sea, ¿eso es una interpretación de dirección? Si dirección quiere, los servicios mínimos los hacen solo los no huelguistas, los esquiroles. ¿He entendido eso o lo he entendido mal? Solo Sí, por dejarlo muy claro. Al meu centre sí. Al meu centre s'ha intentat que només els esquirols foren serveis mínims. O sea, que eso es una decisión de las direcciones, por lo tanto. Sí. Bueno, Sí. pues que saquen la papel y directriu boli, no el és fixa, resto. la directriu és que siga per sorteig, però el meu centre, per exemple, va proposar fer una grella de voluntaris i li van dir que, en principi, pues que no n'hi havia cap seria una bona problema. mesura, no? Perquè aleshores la gent que no que siguin esquirols, la gent que econòmicament no pot fer vaga, sí que hi ha una manera de contribuir d'aquesta manera que és prestar-se a ser serveis mínims. Aleshores tu facilites que aquesta persona no sent tan mal, que pugui aportar d'alguna manera i que tota la convivència del claustre també siga millor. O sigui, és bo per al centre, no? Exacte, van tindre també aquesta lectura que d'alguna forma estàs impedint presentant-te com a voluntari, perquè és cert que potser pues, econòmicament no pots permetre, entre cometes, la vaga, presentant-te com a voluntari estàs impedint que li toque a una persona que sí que vol exercir el seu dret de vaga. Bé, voleu comentar alguna cosa més? Per la vostra Que demà part? mos veiem a la Mani, no? Demà venen d'Alacant, veiem Artés. Exacte. I sobretot això, la proposta que està començant a circular de aquesta dimissió en bloc per part dels equips directius, que va ser el que Astúries va finalitzar la vaga. Sí, cert. Se'ns oblidava preguntar per això, que efectivament és una qüestió clau. Tu comentaves que en el teu centre heu estat plantejant aquesta possibilitat? Encara no, perquè, clar, jo l'acaba de veure este matí i, clar, està plantejant inclús això, que no és suficient en que dimitisca un membre de l'equip directiu, ha de ser en bloc, ha de dimitir el projecte en complet, començant per el director. Al final, qui ha de dimitir ha de ser el director. Però n'hi ha que fer difusió també de que al final és un gest que dins de lo simbòlic és molt efectiu, perquè, com vos dic, en Astúries va fer que acabara la vaga i, clar, evidentment, l'endemà es va tornar a renombrar a tots els equips directius a les mateixes persones. Clar, Vull dir que dins de lo simbòlic és molt, molt efectiu, encara que sí que comporta aquest risc de, hòstia, legalment, formalment, sí que estic demanant la meva dimissió. Pues ara ens centrarem, no, en la manifestació de demà, però a partir de dilluns es començarem també a informar-se. Igual vos tornem a cridar, no? Si dimitiu, aviseu-nos i vos fem un altre cridar dilluns o dimarts, no passa res, tenim ja el vostre telèfon i fins així, no, Raimon? Jo crec. Sí, moltes gràcies als dos, Bernardo, Artés, per atendre'ns
i ens veiem als carrers. A vosaltres i no... Moltes gràcies a vosaltres. Vinga, Adéu, una abraçada, adeu. Adéu.